Bé, el Club Nàutic de Calagamba a Palma organitza aquest cap de setmana la de novena edició de la Diada de Mallorca de Vela Llatina. Un total de 28 embarcacions han participat en aquesta primera jornada. A la flota destaca la presència del Callao, un veler del segle XIX, construït l'any 1893. El Ventolina, amb Jaume Duran, que data de l'any 1942, ha estat el dominador a la divisió regata. A Calagamba també s'ha pogut veure una exposició de maquetes fetes pel taller de mestres d'aixa del Consell de Mallorca. Aquí ho tenim.